Bon dia! Com esteu? Avui és dilluns, dia 25 de maig del 2020. Estem a punt d'acabar el mes de maig. I sabeu quin mes ve després del mes de maig? Després de maig ve juny. Al mes de juny acabem el col·le i també comença l'estiu. Sabeu que l'estiu és una de les 4 estacions, veritat? La primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern són les 4 estacions que a l'any tindrem. Molt bé. Avui anem a fer unes paginetes de valencià que són de vocabulari i un poquet de repasset. Ja veureu que són prou fàcils, jo crec. Doncs les vaig a posar ací. Aneu a posar la pàgina 188 i 189. Una centena, 8 desenes i 8 unitats. I una centena, 8 desenes i 9 unitats. Mireu, com sempre, a la zona rodaparaules anem a aprendre un poquet de vocabulari. El vocabulari d'esta pàgina és de les emocions. Sentiments i emocions. I ens diu el número 1. Busca en la sopa de lletres el nom de 6 sentiments i emocions. Si mireu les caretes estes, sabreu quins sentiments o emocions representen. Mireu, ací tenim el més difícil, que ja està marcat, que és l'enuig. L'enuig és l'enfado. La resta l'heu de buscar vosaltres, però si us fixeu bé teniu alguna pista, perquè de color rosa estan marcades la primera lletra de cada una de les paraules. Les podreu trobar totes? Una vegada que tingueu les paraules en la sopa de lletres, hem de completar aquestes frases. Cada un posarà el que sent en cada ocasió. Per exemple, avui he anat a jugar al parc. Cada un ha de pensar si anar a jugar al parc li fa alegria o li fa por o què li fa anar a jugar al parc. S'ha mort el peixet de la peixera. Pense, si jo tinc una peixera i es mor un peixet, què sent? Ho escric ací al costat. He de gastar aquestes paraules d'ací? Així és molt més fàcil. Bé, la resta de frases les llegiu vosaltres, I escriviu al costat quin sentiment o quina emoció sentiu quan passa això que ens diu. Després passarem a la pàgina 189, perdó. Ai, quin lío. Ens diu organitza la ment i és ja la pagineta quasi final de la unitat. Ens diu que hem d'escriure ara, abans i després on correspon. Són els temps verbals, les coses que passaven abans, les coses que passen ara i les coses que passaran després. Ho hem de posar ací, aquestes paraules. I per últim, tenim al col·leccione paraules els sons que fan uns animals que per si no ho sabies es diuen onomatopeies. Quina paraula, Doncs hem de mirar. Glu, glu, meu, quac, quac, zum, zum, piu, piu. I hem de mirar els animalets per veure quin so fa cadascun. Jo sé que en música el divendres vau fer una activitat pareguda, que sí? Doncs ale, poseu-se mans a l'obra, que jo crec que ho sabreu fer superbé. Ara vos deixo treballant i en un ratet continuem en el següent treball.
Adeu.